L'objectiu d'esta roda de premsa és realitzar una anàlisi crítica de la situació en què es troba l'oferta sanitària a la nostra ciutat. Ara que estan succeint-se notícies al voltant dels detalls en l'atenció sanitària dels ciutadans i les ciutadanes, l'última mesura, la Comissió, la d'ahir, via l'increment de les aportacions que han de fer els usuaris per a fer front als costos dels medicaments, sembla este un bon moment per a fer un repàs de quina és la situació dels serveis sanitaris a la ciutat de Gandia. D'entrada hem de dir que des del nostre punt de vista l'atenció sanitària a la ciutat de Gandia està molt lluny de poder ser considerada òptima. I això no és cap novetat, no és que siga una conseqüència immediata de la crisi que patim. La crisi l'únic que farà, des del nostre punt de vista, és agreujar una situació ja per si, torno a insistir, no òptima. I és que convé recordar que gran part de les reivindicacions que, en infraestructures sanitàries, sobretot, que realitzem, ja fa anys que venim demandant-les de manera sistemàtica. L'última notícia roïna ens ha arribat a finals de la setmana passada, a principis d'esta setmana, i si no aconseguim de parar entre l'esforç de tots, el vostre feu-vos ressò i els nostres polítics pressionant, el consultori de Beniapo tancarà aquest estiu. Alguns dels vostres mitjans s'han fet ressò d'esta qüestió i el perill que hi ha, o almenys és el perill que nosaltres veiem i que hem contrastat en alguns dels veïns, és que la Conselleria tingui la tentació de tancar les portes a aquest consultori aquest estiu i no el torni a obrir una volta vinga el mes de setembre. A més d'esta primera deficiència ja, esta nova, ja fa uns mesos que, recordeu, va tancar el consultori de Marxuquera, un consultori que portava des de sempre atenent les persones que resideixen tot l'any en aquest districte més apartat del nucli de la ciutat i observem que no hi ha cap interès, o observem amb pesar, no hi ha cap tipus d'interès per part de la Conselleria de Sanitat ni, el que encara em pareix més greu, l'Ajuntament de Gandia, de tornar-lo a obrir. Aquesta seria la segona. Pel que fa a les reivindicacions de caràcter històric, ja més antigues, res se sap, per exemple, d'un altre servei, també molt demandat repetidament, que és l'atenció durant les 24 hores del centre de salut del Grau, ni la conversió en centre de salut del consultori del Raval, ni la construcció, també molt demandada per les persones de major edat que viuen al centre històric, de construcció o d'habilitació d'un consultori en aquest espai de la ciutat, ni de la construcció d'un nou centre de salut a la zona de Roig de Corella que oferisca atenció als ciutadans que viuen en aquest districte tan poblat i que ajudi a descol·lapsar els altres centres de salut de la ciutat. I si de l'atenció primària passem a l'atenció hospitalària, el panorama no és, desgraciadament, més atractiu. D'una banda, és sobradament coneguda la situació de deteriorament que viu l'Hospital Francesc de Borja i a les deficiències de l'edifici antic, l'edifici de l'antic hospital, que és l'únic que està en funcionament, cal afegir la generalització cada vegada més sovintejada dels anomenats llits C, en una vegada cada volta més gran, una quantitat cada volta més gran d'habitacions. Jo no sé si alguns dels directius sanitaris de la ciutat s'han parat a pensar com és de complicada la convivència i l'atenció sanitària quan han de conviure, han de viure durant un període de temps 6 persones dins d'una mateixa habitació, i l'habitació d'un hospital, 3 de les quals estan en un llit. Això per un costat. I de l'altre, també continuant amb l'atenció hospitalària, no sabem cap cosa de moment, del moment contra l'ocasió o de conforme serà el futur immediat del nou hospital Francesc de Borja que actualment es troba a mig construir. Els remors de la privatització, desgraciadament, continuen sovintejant, continuen proliferant i l'administració sanitària valenciana no ofereix cap garantia que no seguirà part de la construcció i de la gestió a alguna empresa privada. Recordeu que fa poc es va aprovar una iniciativa nostra, el bloc Baix Compromís a l'Ajuntament de Gandia, per tal de, que per cert va ser aprovada per unanimitat, per tal de que no es privatitzara
aquest hospital. I ja per acabar d'arrodonir aquest trist panorama, la veritat és que és un poc depriment, un poc lacrimogen, ens arriben notícies que hi ha part de les ambulàncies SAMU que atenen les urgències de la ciutat i de la comarca que no compten amb dotació de metge perquè alguns d'aquests metges han cobert ja els seus horaris i no estan sent substituïts per altres especialistes. Davant de la situació descrita, no ens queda un altre remei que, d'una banda, denunciar la situació de precarietat a què ens ha dut i ens està duent la gestió sanitària del Partit Popular a la Generalitat Valenciana, que, com heu vist en el repàs, és més que evident, i de l'altra, tampoc ens queda més remei que demanar-li al govern de l'Ajuntament de Gandia, al govern de la ciutat, perquè fent ús d'aquest tres enrere del qual tant han presumit, facin valdre la seva influència davant de les altres administracions per ells controlades, si és que tenen aquesta influència, perquè l'estat de degradació que està afectant els serveis sanitaris de la nostra ciutat s'ature i es resolguen les múltiples deficiències i mancances que l'atenció sanitària té a Gandia i que així acabem d'exposar.